Assagista i poeta a la publicació de l'antologia Llum a l'Arsenal. Recull en la complexitat justa per combinar la relectura i represa d'un camí literari el que desitgem llarga i exitosa continuïtat. Per acabar, una vegada repassats els sis protagonistes d'aquest recital, voldria, si m'ho permeten, retre un modest homenatge a la figura de Màrius Sampere, amb motiu del seu recent obvi. Poeta metafísic per excel·lència, com ell mateix afirmava, optimista, nihilista, i potser mereixedor de més atenció de la rebuda. En el seu incessant camí de recerca del sentit de la vida, aquests versos que llegiré tot seguit ens encoratgen a seguir cercant en la poesia l'entelèquia. Un dia vaig escriure. Un dia vaig escriure que fer poesia consistia talment a preguntar a cada nom quin altre nom volia per a ell. Et diu senyor, no et vols pas dir presentiment o cuc? La pluja és el teu nom. Vols dir-te llàgrima? D'això fa molt de temps i els noms no van respondre mai. Deu ser que s'ho pensaven. Ara és diferent, no ho escriuria. Sé que cap cosa, tot i sent l'enveja permanent d'una altra, per tal com és ella mateixa, no pot desistir del seu esforç essencial, no té resposta, és pura indecisió, només vacil·la. Hi han passat molts anys i cada nom s'està morint vora el caliu del seu sentit primer i invariable. I penso, ja de lluny, que la poesia es feia emmudir el llavi de la terra amb la paraula justa. Màrius Sampere. Així que... Gràcies. Així que per acabar, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i ara farem gaudir l'esperit i l'intel·lecte a través del vers. I començarà Ismael Pelegrí. Gràcies. La paraula esdevé covarda, si qui l'ha de dir se n'amaga. I així els bons propòsits acaben al fons del clot de la basarda, allà on tot roman intacte i l'aigua de cap riu no avança. Bon vespre. Malgrat la pseudomisantropia que m'acaben d'atribuir, vull començar donant-vos les gràcies per la vostra assistència i sobretot vull manifestar el meu agraïment absolut a l'Associació de Veïns d'Es Castell, que un any més ha fet possible aquest acte i perquè enguany m'han permès de reincidir-hi, en aquesta ocasió, després d'haver-lo presentat, llegint-hi obra pròpia. He començat amb un poema que transita temàticament per la llibertat d'expressió, tan amenaçada encara avui i aquí mateix, i seguiré en 5 poemes del llibre de l'animal que s'imposa, publicat per l'editorial mallorquina Via Edicions, va sortir el novembre de l'any passat. No explicaré de què va el llibre, però sí que llegiré un petit fragment de l'intermezzo que em va escriure Jordi Florit, que diu, amb un títol com de l'animal que s'imposa, les expectatives queden marcades de bon principi. Des de Rilke fins a Andreu Vidal, entre d'altres, l'adreçament al bestiari més o menys mitològic com a punt de partida presenta tota una tradició de motius literaris.
al cap i a la fi, és inevitable, ja que el dualisme, natura versus cultura, l'animalitat de l'instint més indòmit, enfront la mansuetud racional i humanista, gairebé metafísica, és tan tòpic com verídic. A la fita equidistant, davant d'obscura cruïlla, cauen com enderrossalls les pedres de la incertesa i els vergers de Sant Joan t'esgarrinxen les eritges, t'ofegues en respirar, gairebé sense esperances de trobar-hi algun senyal que n'indiqui la sortida. Tot acceptant la vergonya de qui veu el seu reflex al mirall d'uns altres ulls, hi ha el mal sabor de boca d'un túnel sense sortida, d'un miracle inexistent a les parets esfondrades, davant les quals només resta reafirmar el curtcircuit que t'esgarrapa la carn. Potser el problema és de base. El joc té normes estranyes i es feixuga la partida. Tota la vida s'hi ferma com es lliguen els contraris. No hi ha miralls entre línies i una imparable falera que t'ataca i t'interroga cerca incomptables escletxes on fer possible la joia. Per llevar-se amb bona cara, els dissabtes de bugada, cal netejar els malentesos, els terrats de cada casa, que s'airegin els llençols de tanta por continguda, que tornin a ser la tela on traçar el dibuix dels cossos i donar forma al desig d'una aventura sincera. És molt millor quan l'atzar clou de bat a bat les portes, quan els termes divergeixen, s'amalgamen les essències, les tesseles s'acumulen, s'hi flueixen les converses, s'entreveuen els tapissos, els errors que ens allissonen, i a la pàtria dels divendres, les derrotes ja no couen. Bé, finalment, llegiré tres poemes inèdits que fan part del Rapte d'Europa, que és una recreació mitològica mediterrània en cinc parts. Recordem el mite clàssic. Europa, jove princesa fenícia, va ser raptada pel déu Zeus, que se n'havia enamorat en el moment en què la va veure collint flors. El déu, tan humà a l'hora de comportar-se, segurament pensava en l'entrecuix quan va decidir transformar-se en un brau per seduir-la. Va atracar-se a la princesa, li va llepar la mà en senyal de bones intencions i ella, després d'acariciar-li el ventre, no sabem per què, però va pujar damunt l'espatlla de l'animal, que va partir cap a la mà i així, navegant, van arribar a Creta, on es van instal·lar, es van casar, van tenir fills i tota la pesca. Van navegar per la mateixa mar que avui dia moltes persones també travessen molt altrament. Vet aquí els poemes. El primer és un sonet que du per títol Lesbos. No trobareu cap déu que vulgui obrar el miracle, que separi les aigües on els somnis s'ofeguen, que condueixi a bon port les naus plenes d'angoixa, que escolti el clam agònic que viatja en pastera. Caront mena la barca amb mà ferma a l'Arjau. Alades, sense treva, aboca els anegats, quan la vella princesa, navegant sobre un déu, creua el blau infinit i s'allunya de casa. Cementeri insaciable, no atures d'exigir sacrificis que engreixen la gran fossa comuna on roman sepultada la dignitat europea. Trista Mediterrània, eres mar, ara ets mur. Eres mare i has mort. Tenies la mirada amarada de llum que s'ha anat eclipsant. Idomeni.
Mare i germans cerquen debades per tot el Líban alguna nova de la princesa. Ella navega cap a ponent, dalt l'animal. Li fa de barca el toro olímpic, que fa sa via sense aturall. El vira en l'illa, destí final, on Zeus la mena, a l'horitzó. Pot ser Gortina o Idomeni, aquest indret on ha arribat, un erm immens de salvavides i tendes blanques que s'amunteguen, reben atònits els refugiats que s'arreceren dins barracons en la misèria que no els accepta. Sense l'ajuda, sense el caliu, sota la pluja, sota la neu, van tremolant, moren de fred, moren de gana, de por, de ràbia, entre filferros que delimiten un tros de terra sense sortida, vora la platja, on la princesa i el déu olímpic es van casar, vora la font davall dels arbres on s'estimaren i del connubi van veure néixer tres fills formosos, tres belles nacres de l'oceà. El blau impur mediterrani d'una mar bruta empastifada, com a venjança per la deshonra, llença quitrà, ofrenen ràbia sobre l'arena d'aquelles platges que congriaren la llum més clara del món helènic d'algun cadàver coagulades per les de sang. Llocs de vergonya, forns crematoris de l'esperança, camps on la mort talla amb la falsa les il·lusions acumulades que s'hi podreixen, brutes de fang. I finalment, un poema que es titula Menorca, però que es podia titular de moltes maneres diferents. Els cossos es reflectiren en les aigües cristal·lines de la fontana cretenca, on la llum més blanca i pura penetrà el teu cos fenici, on s'engendrà una nissaga pròdiga amb fama i amb fets. Europa, vella princesa, vas fer l'amor amb un déu sota arbres de fulla eterna, al mateix lloc on la gent ha fet de la por als altres una frontera mental, un nou mur de la vergonya. Donares nom a l'indret on creix esponerós l'odi, la contrada on les platges exhibeixen els cadàvers que ens escupen a la cara la deshonrosa apatia d'una terra moribunda. Ciutadans amb cor de suro, plorant llàgrimes de plàstic, còmodament asseguts amb les cames estirades al sofà de la vergonya, són xuclats pel remolí d'un present que mai no acaba. Ciutadans amb cor de suro, dient paraules sintètiques, transiten per les ciutats amb la mirada perduda, presoners de la caverna, venerant ombres catòdiques dins les pantalles de plasma. Sords davant del crit agònic que sona al costat de casa, no volen sentir el plany amb què els espatlla el color rosa, amb què han tenyit l'existència, tan enfeinats com estan a dur una rutina grisa, a comprar felicitat a les rebaixes, a mirar-se en el mirall del narcisisme, a venerar l'egoisme i a criar panxa. Mentre el clam desesperat reverbera en el buit i s'ofeguen en el silenci milers de vides humanes que ningú no plorarà, la vella princesa Europa i Zeus, senyor de l'Olimp, aliens a tots els drames, et segueixen acoblant vora la font d'aigua mansa i, amarats per l'hedonisme, no s'aturen d'engendrar noves legions de fills, bords, que tenen nom. Tu i jo. Nosaltres. Moltes gràcies.